Avui ens acompanya en Gerard, estudiant d'Educació i Control Ambiental a Girona, immers en la naturalesa ben petit. També és fotògraf de paisatge i de naturalesa. En Xevi té 25 anys d'experiència en el món forestal. Els primers anys feia més extinció i aquests últims anys s'enfoca més en la prevenció d'incendis, sense deixar, òbviament, l'extinció i la gestió de boscos. Tots dos són membres de l'associació Semper Virens i en Xevi és director de la Fira de l'Arbre i el Medi Ambient. Benvingut, Xevi i Gerard. Hola, bon dia. Hola, bones. Als boscos mediterranis podem dir que el que predomina és un bosc perennifoli, és a dir, que la fulla no cau, i sobretot està dominat per alzines i pins. Llavors, per altra banda, està molt condicionat per tot el que és el clima mediterrani, que el clima mediterrani està caracteritzat per uns estius molt secs, molt llargs i molt calorosos i que això cada cop va en més augment degut al canvi climàtic. I per altra banda també trobem uns hiverns bastant suaus que no són gaire forts. I llavors un tret que m'agradaria comentar és el fet de la vegetació escleròfila del bosc mediterrani de Catalunya. Es basa sobretot en una vegetació d'una fulla molt petita, molt dura, amb punxes i amb glabre, que significa que té pèls a l'anvers de la fulla. I això sobretot aquestes característiques d'aquesta vegetació és per la retenció de la humitat, per poder captar tota la humitat que hi ha en l'ambient i poder superar aquests estius que són tan durs. Tenen aquestes característiques i són punxoses perquè, com que no cauen les fulles, que tot el que són els animals tinguin menys facilitat a l'hora d'ingerir aquestes fulles. Clar, perquè quan parlem d'un bosc dels Pirineus és diferent a un bosc mediterrani, no? Bueno, és una miqueta diferent, sobretot perquè no hi ha la típica vegetació que trobaríem a terra baixa, sinó que ja ens aniríem més a coníferes, a pins negres, a vetoses i prats alpins. Aquí estem parlant del típic bosc d'aquella zona del Maresme que se li diu així una mica com de bosc subtropical, no? El Maresme, a diferència de la resta del bosc mediterrani que tenim a Catalunya, tenim uns grans tants percents d'humitat durant tot l'any, sobretot a l'estiu, no? Que ens fa molta prevenció d'incendis, no? I ens fan que, concretament, el Mediterrani humit que tenim a Catalunya, en el Maresme arriba a ser quasi subtropical, no? Que bona. Clar, això fa que sigui com un bosc molt dens, no? Com deia el Gerard. Llavors, m'imagino que pot donar la sensació de... Com que està molt atapeït, pot donar la sensació que està com deixat, no? Com si estigués brut. És un bosc molt més... té una biodiversitat molt àmplia. Nosaltres som uns enamorats i a vegades ens dol la manera despectiva de com es parla del bosc d'aquí, perquè tothom té aquesta imatge del bosc del Canadà. Sí, bueno, a veure, aquí també hi ha com una mena de factors a tenir en compte, que jo crec que en són dos. Un dels principals és el fet que tenim entès com a bosc brut, bàsicament per al tema una mica social i per una imatge que tenim sobretot potser en pel·lícules o documentals o llibres, que és com el típic bosc de coníferes o amb un tronc molt net, circular, sense nusos, on la capçada la tenim a dalt de tot i que l'estrat arbustiu pràcticament és nul i l'herbaci és relativament baix, amb la qual cosa ens hi podríem estirar, fer un pícnic o fer una acampada. I per altra banda també són boscos molt madurs i en canvi aquí tenim boscos molt joves. I podem dividir com el bosc que tenim actualment o qualsevol bosc com en tres fases, i és que dels 20 als 40 anys més o menys es considera un bosc jove i aquí a Catalunya la majoria de boscos del Mediterrani són molt joves i diguéssim llavors que el fet que tinguin 20, 30, 40 anys fa que hi hagi molt de pi, que l'alzina encara no sigui lo suficientment gran com per poder
eliminar gran part d'aquesta pineda o d'aquests pins, que hi hagi un estrat arbori, arbustiu i herbaci molt abundant, degut a la gran quantitat de llum que entra, i això afavoreix que hi hagi molts incendis o que puguin haver-hi molts incendis. Per altra banda, trobem la segona fase, que ja seria com dels 40 als 80 anys, on el bosc és com ja molt més madur, on l'alzinar ha començat a guanyar una mica de protagonisme. Parlem d'alzinar fent referència al bosc mediterrani de Catalunya, perquè diguéssim que és com l'arbre que és més típic de la Mediterrània. Llavors, en aquest període de temps, dels 40 a 80 anys, l'alzinar comença a treure protagonisme, es comença a fer una mica més gran, comença a entrar una mica menys de llum i diguéssim que tot el que és l'estrat arbustiu i herbaci comença a desaparèixer una miqueta. I finalment trobem ja l'etapa de maduresa absoluta que comença a partir dels 80 anys, on sí que hi ha pins, però no tants com en trobem actualment. Les alzines són molt més grans, molt més abundants i tot el que és l'estrat arbustiu i herbaci no és que sigui nul, però n'hi ha molt menys, perquè les capçades ja són lo suficientment grans com perquè no hi penetri tanta llum i l'alzina ja té la prou suficient matèria com per poder sobreviure o continuar per ella mateixa. No necessiten la mà de l'home i, clar, com que són molt joves, com explicava en Gerard, estan en el començament de la batalla i com referia ell, el fet de la imatge aquesta que tenim dels boscos ideals i macos, sempre veiem boscos que són adults, són boscos molt madurs. És molt interessant perquè la imatge de brutícia o densitat... Desordre. Sí, de desordre, que en realitat ens dona la sensació de que està deixat, en realitat és un espai que justament està ple de vida perquè està creixent, no? Exacte. Però de totes maneres, penso que les noves generacions, això, cada cop ho tenen com més clar, no? Com si estiguessin més conscienciades. Com ho veieu? Sí, potser una mica sí. Potser sí que estan més conscienciades, sobretot perquè hi ha com moltes organitzacions i moviments actuals, com Friday for Future o Rebellion Extinction o la mateixa Greta Thunberg, però crec que fa falta una mica més de coneixement en el tema de quan ens aproximem, no? Si estem en un bosc o estem a qualsevol altre espai, ja sigui mar o muntanya, què puc fer per intentar fer el menys dany possible, per exemple? Sí, no és només saber que cal respectar i sentir, no? Que s'ha de respectar, sinó també saber com respectar-lo, no? Exacte. Clar. I ara tornant una mica al bosc mediterrani, estava pensant que si és un bosc que té tanta capacitat, ell per si mateix, per què és important gestionar-lo? Creiem que és important actualment perquè tenim uns boscos relativament joves, per lo que hem dit, no? Primer perquè es cremen i si no es fa una bona gestió s'estan cremant com s'estan cremant actualment. Amb molta virulència. Cada estiu. I per altra banda per un tema econòmic, no? Vull dir, ja que s'estan cremant aquests boscos i tenim molta fusta que s'està cremant i no l'estem utilitzant, doncs la podem fer servir nosaltres per cremar, ja sigui les nostres llars o utilitzant un producte com és la biomassa. Llavors, Gerard, perdona que et pari, m'estàs dient que estem bàsicament perdent absolutament una producció d'un bosc que es crema per res. Sí, bueno, podríem fer si es fes una bona gestió, doncs podríem no perdre tant. El bosc mediterrani sempre es cremarà, va amb la seva idiosincràsia, sempre en tindrem d'incendis. Sí, si ens fixem a Califòrnia o a Austràlia també hi ha parts que són del Mediterrani i es cremen igual. En boscos adults. Sí, ja de per si, de forma natural, és un bosc que de tant en tant s'ha de cremar. Té tendència. Però no fem res aquí amb això. Vull dir, no aprofitem les capacitats d'aquest bosc, no?, per produir, per exemple. Diguem que a Catalunya, el bosc mediterrani està, com deia, en aquell llindar on encara hi ha molt de bosc i ja fa molta calor, més al sud fa més calor però ja no tenen boscos per cremar, per dir-ho d'alguna manera, ja no hi són, i més al nord no tenen tanta calor i tenen molt més bosc. O tenen el mateix bosc en quantitat d'hectàrees que nosaltres, però no tenen la calor.
Nosaltres estem en la conca mediterrània, estem en aquell límit on la desertificació, a més, el canvi climàtic ajuda que això s'avanci més, no? I això, jo volia fer aquest incís, no? Que estem en aquest lloc tan perillós, no? Per això ens afecta tant. No és perquè fem mala gestió. I després del que deia en Gerard, les tres, diguem-ne, edats del bosc mediterrani, jo, amb 25 anys d'experiència, els boscos de 80-100 anys de tots no els he vist. He vist parcel·les molt petites. Per això, el que deia ell en el principi, que els primers 20 anys és quan més es pateix això. Després, el bosc mediterrani té més capacitat de preveure ell mateix i d'aguantar aquestes pertorbacions. D'aguantar això. Com que el tenim tan jove, de fet, en l'incendi de l'Empordà de fa uns anys, com que estava en aquest estatge, ja en el segon estatge estaven ja amb arbres de 40-50 anys, ja comença a ser un bosc adult, el foc aquell el que va fer és l'aclarida final i la selecció que ha fet és fantàstica. I això és difícil de gestionar i d'explicar bé i que sigui ben comprès per la societat, no? L'important del missatge que volem traspassar és el fet aquest, de que hi ha una sèrie de gent que s'atabala quan tales el bosc, i aquí hi ha una part tenen una part de raó, perquè com que no coneixen, no saben distingir quan es fa una feina ben feta quan es fa una feina mal feta. Per això, a vegades, quan et veuen talar un arbre, els hi fa mal, i pots arribar-ho a entendre perquè ho relacionen amb les tales que es fan pel món i es rebenta. Llavors, quan expliques com es fa una bona gestió, tothom s'ho veu d'una altra manera. Però jo estic content d'això perquè, de fet, aquella persona que critica que talis un bosc, com un arbre, ja parteix d'un respecte molt gran cap a l'arbre. I això és el que anys anteriors s'havia perdut. Nosaltres, amb els nostres clients i quan s'apropa a l'associació de gent que s'interessa, amb el bosc sempre expliquem un petit conte, que és aquest del bosc. El bosc considerem que té dos grans valors. El primer és el mediambiental, evident, clar, indiscutible. Però l'altre valor que té és, sobretot, a part dels principis actius per la medicina, que és molt important, contenen moltes solucions pel futur als boscos i les selves, subproductes, conté subproductes en menor mesura, però nosaltres parlem molt del gran producte que té el bosc, que és la fusta. Llavors, amb la fusta què es fa? Es fan bàsicament tres coses, que és la pasta de paper, fer paper, la fusta de serra, que aquí entraríem des de fer un tap de suro, a fer un llapis, un escuradent o la viga d'un pont o d'una casa, tot el que sigui i treballar-la d'alguna manera per fer alguna cosa. I l'altra partida que hi ha per la fusta és l'energia calorífica, que és escalfar-se en una casa o cuinar. Això, no? Molt bé, tenim clar aquests tres productes i que per treure la fusta hem de tenir sempre present el primer gran valor del bosc, és a dir, que per treure la fusta has de malmetre el menys possible. Llavors, com estem a Catalunya? Bé, pasta de paper, tenim grans editorials a Catalunya que editen molts llibres, però els fabriquen fora. Ningú es preocupa de quina pasta de paper fan servir, d'on treuen la fusta. Sobretot el paper, per fer-lo molt blanc, es pot contaminar molt. Llavors, clar, només les editorials que tenim a Catalunya, si netegéssim el nostre bosc, tot el que necessitem per fer-ho bé, no podríem abastar el seu consum. Llavors, tenim la primera matèria, no? I amb el tema de... I llavors què passa? Aquí a Catalunya... Tenim editorials catalanes, però no estan utilitzant la pasta de paper catalana. És que ni fabriquen els llibres aquí, els fabriquen fora. Vale. Hi ha molt d'això. Hi ha cosa que es fa aquí, però també hi ha molta cosa. I si es fabrica aquí, molta pasta de paper ve de fora. Ja entenc.
I què passa amb això? Doncs amb això, quan fem una cosa com aquesta, amb una matèria primera que tenim, que se'ns crema, resulta que tenim... se'ns cremen els boscos, els bombers s'hi juguen la vida a l'estiu i alguns la perden, i resulta que nosaltres comprem producte fora, enviem divises a l'estranger, es fan riques altres estats, altres indústries, i Perquè amb la nosaltres fusta ens de més serra pobres. passa igual, no? Suposo La jo. fusta de serra passa igual i tots coneixem empreses com aquesta empresa nòrdica que fa mobles que te'ls muntes tu a casa. És evident que la seva matèria primera és la fusta. Una de les coses que més ens sorprèn a la professió i a l'associació és el fet aquest que quan es parla de bosc brut, la gent parla del bosc molt despectivament com si no tingués una cosa que té molt de valor. A part de l'ecològic, té tot el tema medicinal, que és bestial, i sobretot té la fusta, com si no tingués valor. I de la fusta es fan indústries tan grans com l'editorial que tots coneixem a Catalunya o les empreses aquestes de fusta. És a dir, que es fan negocis bestials. I tothom utilitza això. I tothom ho té a casa, tot el dia. I consumeix de fora i en vez del català. El problema més gran que té el bosc català és que el català consumeix molt de bosc amb els seus productes, però no el català. Tenim les capacitats des de dins per canviar això? Tenim la capacitat tècnica, tenim els dissenyadors, tenim la capacitat per fer-ho. Ara, l'enginyeria, o sigui, estem a un punt en què en el fons ho tenim tot, no? Tenim la capacitat, la primera Ara, una altra cosa seria que la gent comprés al preu d'aquí el que val les coses. El mateix amb la pasta de paper. És a dir, clar, ve de fora i ningú, com que ve més barata, per això la comprem fora. Perquè en realitat, què val fer pasta de paper sostenible? Què val? Més car, no? Segurament un llibre seria molt més car. Clar. No podrien tenir llibres de butxaca a 3 euros com els tenim, no? Potser. No, clar, seria molt més car. Això vol dir que aquestes dues indústries, a mig termini, curt, mig termini, les tenim bastant perdudes. Ja. Això costa. Ens queda un tercer sector, no? Que és la biomassa. És la biomassa, l'energia calorífica. Clar, a nosaltres ens xoca l'associació i el sector que un bosc, una escola, una urbanització envoltada de bosc se'n vagi a 10.000 quilòmetres a buscar gas a gasol per escalfar-se i el bosc del cantó es cremi i ningú es pregunti quantes quilocalories s'han perdut en un incendi. Que, a més, quan parlem de la biomassa, hi ha alguns detractors, que estan molt bé perquè tenen raó, que ens parlen de la contaminació de la biomassa. Això s'ha d'explicar, és evident. La fusta, quan crema, crea metalls pesants i crea CO2. En el cas de CO2, diem que és cicle zero, és a dir, expulsa el mateix CO2 que capta en vida. És a dir, que l'arbre que està creixent, que tu has deixat al costat, està captant el CO2 que tu estàs emetent. I amb els metalls pesants, contra més seques la fusta, menys emeteix. Això és molt important. Inclús aquí a Mataró tenim uns coneguts que ja estan tenen els primers prototips de calderes que refreden el fum abans que surti a l'exterior i això fa que condeixin mateixos pesants i els recullen i els poden gestionar. Sempre net, també hem d'explicar que no hi ha res en la vida. Llavors, a més, a Catalunya, com que tenim tot aquest aquest bosc tan jove, en aquestes primeres feines per fer un gran arbre, un bosc adult, surt amb molta biomassa. Això ajudaria molt. I clar, estem parlant que tenim casos com el del municipi dalt de la Cerdanya, que ells són propietaris, tenen mancomunada la muntanya, ells agafen aquesta fusta, la gestionen, tenen el bosc superben gestionat, guarden la fusta i escalfen, no ens ho perdem. Jo crec que és molt important aquest cas. Escalfen l'Ajuntament, l'Escola Bressol, l'escola i el poliesportiu allà a Alp, a la Cerdanya, que fa molt més fred que aquí. Això, a part que tot aquest diner, tota és feina que es queda i economia que es queda en el país, per l'Ajuntament representa un 60% d'estalvi en la factura del consum de calefacció. Clar, s'estalvia calés, però a més els que paga són calés que no se'n van a Aràbia Saudí ni a Argèlia, sinó que es queden allà en el mateix poble. Clar, i és un exemple que tenim aquí. No cal anar a Noruega a veure com ho fan, és aquí mateix. No. Aquí a la ciutat de Mataró tenim un restaurant que el menjador principal, tu vas allà, té una llar de foc, i el que la gent es pensa que és la cendrera de baix de la llar de foc són els tubos de la calefacció dels radiadors d'aquell menjador.
és una cosa que és una tecnologia molt antiga. Nosaltres, quan venem llenya, ens sap molt de greu que no tinguin enxufada la calefacció a la llar de foc perquè la caldera se'ls apagaria i utilitzarien això. I la gran quantitat de calor que està fent d'energia calorífica d'aquella llenya s'està escapant pel tiro de la xemeneia en vez de ser aprofitat. I tot això té a veure amb com hem crescut aquests 40 o 50 anys com a societat, lo còmodes que ens hem tornat, el creure que totes les coses de fora sempre són millors que les nostres, i és mentida. Tenim els científics... Tenim els científics, no? El Centre Tecnològic Forestal de Catalunya, que treballen per buscar solucions, que estan situats a la ciutat de Solsona, i busquen solucions. Ells s'escalfen amb biomassa, clar. Què passa aquí? Vull dir, com és que no s'utilitza més? Hi ha diversos factors. El més important és la globalització. És a dir, que els que han creat aquest mercat de gas i gasoli en calefacció no el deixaran anar. El govern hi té molt a veure aquí. Hi ha molt horari públic. No ens equivoquem. La diferència de preu és això. És a dir, que... Però això és un greu problema. Després, l'altre problema gran que tenim és l'educació de les persones. És a dir, ens diuen, hòstia, això funciona... En relació al que deies ara, és que m'he quedat reflexionant, perdona que et talli. És que sembla com si ens perdem el respecte a nosaltres mateixos, no? Una mica. Per un costat, el govern té el centre tecnològic que li busca la solució i per l'altre costat no l'aplica. Quan la troba, no l'aplica. Un parc de bombers, una escola, un institut... una piscina municipal, ja no només a ciutat, que poder és una tecnologia més pensada per les zones rurals, però és que, clar, posar en una piscina municipal del centre de Catalunya una caldera a biomassa significa que segurament hauràs de gestionar 100 o 150 hectàrees de bosc i li donaràs feina a una família que es podrà quedar allà vivint i fent gestió sostenible del bosc. I, per altra banda, evitarà que quan hi hagi un incendi sigui tan virulent si passa, o l'evita, o serà menys virulent, clar. I, a part, també estem en el moment que si apliquem aquesta tecnologia, el que hauríem de fer és aplicar aquesta tecnologia no de la manera que s'han aplicat les altres, sinó sostenible. És a dir, que potser no tenim per tota la calefacció de Catalunya, que només podrem abarcar una part. Tenim energia eòlica, solar... És a dir, és una combinació d'aquestes coses. Hi ha calderes que estan combinades amb biomassa i placa solar, que quan el sol dona prou escalfor es paga la caldera de cremar fusta i quan el sol no és prou potent s'engega la de fusta i és combinada. Clar, ara sembla que a Catalunya, com que el comprador, que és el poble català, no l'utilitza, no hi ha aquesta empenta pel consum aquest, el govern, per altra banda, també es veu abocat a desembocar més calés en l'extinció de l'incendi, perquè, clar, un incendi que l'apagaries en 2 esquadres se't fa tan gran que necessites 3 dies per apagar-lo perquè no hi ha la poca gestió que hi ha, no hi ha continuïtat en el bosc, el bosc és molt jove, està molt carregat, si es crema, al cap de 5 anys torna a estar en la mateixa situació, no passa l'altre estatge que explicava en Gerard, no va evolucionant, torna enrere. Torna enrere, no pot créixer, sí. No pot créixer, clar, si nosaltres fem la feina molt gran, quan... És per això que és important fer una bona gestió quan el bosc és jove, que afavoriria a que no es cremés tant. Clar, perquè quan fem la feina, la gent ha de tenir clar que això que explica en Gerard és nosaltres, amb 20 anys, en els primers estatges, ja veiem quina és la natura té una lluita. Creixen molts arbres i que guanyin millor. Funciona així. Ella ho fa així i és fantàstic. Quan la gent diu brutes, clar, n'hi ha 10.000 nadons en 200 metres quadrats. Molt bé, que guanyin millor. Quan tu vas als 10 anys ja els veus. Si tu fas una bona feina, tu ja deixes el que... Tu aprofites aquella fusta que treus i la que deixes ja és la que està guanyant. Tu li ajudes, acceleres aquest procés. I llavors, en vez d'arribar a un bosc adult amb 100, potser pots arribar amb 80. Clar. I clar, perquè tu li dones espai a aquell arbre, que ja és el que domina, l'ajudes i en 5 anys aquell bosc... Ja és afavorit. L'has afavorit. I a més s'ha pogut utilitzar tota aquesta part que tu has extret... Tota aquesta matèria que has tret la pots utilitzar
Clar. Llavors, si tu llavors canvia la feina, en els 40-50 anys tu què vas deixant? Adults, alguns que sempre els deixaràs, i vas jugant amb les edats dels altres. En un bossà sempre és bo tenir totes les edats. Petits, joves, adults, Llavors, clar, nosaltres podem morir, jo puc morir havent deixat, de fet, la feina que he fet tots aquests anys ha estat enfocada a això. Clar, ara vaig a boscos que tenien tots els més grans 25-30 de diàmetre, ja tenen 50 tots. Quan em morin tiran 80. Aquells boscos... Ja estaran quasi adults. Quasi adults, el risc d'incendis es minimitza, hi ha menys manteniment. Quan es treballa es treu molta més fusta. Però, Ui, sí, és molt important llavors la gestió, realment. Perquè nosaltres, quan es gestiona el bosc mediterrani, una cosa que ha de tenir clar la gent, sobretot amb els dinals i suredes i tal, no es treuen mai tots els arbres, mai. Seria un gran error. Quan en un alzinar deixes tots els arbres molt joves, com es fan algunes feines a Catalunya, perquè la gent diu, hòstia, ara sí que està net. És el pitjor que li pots fer. Perquè deixes tots arbres molt petits, li entra molta llum, comença el sotabosc a créixer... I tornem a començar. Sí, ja ho veig ja. Amb 25 hectàrees sí que tindries per tota la vida. Una casa pot viure de 25 hectàrees, pot escalfar-se amb 25 hectàrees. Tothom pot ajudar, perquè el que compra paper, si compra paper ecològic, ja està ajudant. Si mires, és el comprador, al final és el que gestiona el que compres. Contra més seguiment facis del que compres... Al cap i a la fi, el poble, en aquest aspecte, diguéssim que és una mica el que té el poder, no? Ets tu qui decideixes el que vols comprar o no comprar. És que ho tenim tot, en realitat. Nosaltres ho podem fer. Ho podríem fer. Sí, nosaltres és el que més ens dol, és el que més creiem. És a dir, jo vaig començar fa 25 anys vivint del bosc, no he cobrat mai als particulars per fer la gestió del bosc, sempre he viscut del seu producte i al principi ha sigut duríssim, però ens hem anat sortint, però evidentment creiem en el bosc, és a dir, que encara creiem que Catalunya no valora prou una tona de llenya, encara s'hauria de vendre més cara perquè permetria fer una més bona gestió i sobretot ens dol que una tona de llenya, el preu d'una tona de llenya amb gasoil, aquesta persona s'està gastant 3-4 vegades més. I et diu que la tona de llenya és cara, no? No es dona compte de lo barata que és. A Catalunya hi ha encara la indústria de fer els taps de suro del vi i del cava. Això s'ha de protegir. Jo recomano a la gent que, al igual que el paper i la biomassa, es miri quin tap porta l'ampolla. Perquè això és que, primer, un vi, tractar-lo amb suro, tractar-lo amb plàstic, i això ja no té... El gust del vi també es canvia. És com beure un cava amb un got de plàstic, no? Clar, exactament. I després, el que porta al darrere aquest tap, que és la quantitat d'indústria i d'hectàrea que s'ajuda a gestionar tenint tap de suro. A més, a part és que és molt més ecològic. Canviem una cosa no ecològica i que ens fa malbé, que és el plàstic, però una cosa ecològica que es coneix de fa milers d'anys, que fa que sigui molt bo sostenible, no mates mai l'arbre. La gent ha d'entendre que tu quan treus el suro d'un suro, d'una sura, d'una alzina surera, no el mates mai. Com les ovelles, no? Que li treus la... I ja està. I pensa que per tenir un tap de suro en condicions, tu plantes una alzina surera i no tens el primer tap de suro fins als primers 45 anys. Uau. Imagina't. És que això ho hem de canviar, aquí. Quan pensem en bosc, pensem en els nostres fills, pensem en els nostres nets, pensem en els nostres besnets. Explicar-li això a un polític que només està 4 anys si arriba és el gran problema per nosaltres. Doncs moltíssimes gràcies per tot. Ens veiem aviat. Moltes gràcies, Ivana. Adéu. Adéu.